l'any 1946, de la mà de José Martí i del seu amic Juan Bautista Ferrer, arriba a la vida el qui, amb 40 anys, era, segons alguns, el millor clarinetista de Barcelona, Juli Pallella i Anguera. En aquests anys, parlant de les condicions que requeria el mestre a contractar per la vida, José Martí explicava: precisamos un director que esté especializado con los instrumentos de caña, por ser el clarinete regularmente el que más trabajo da en una banda de música, y además que entienda un poco en los demás instrumentos, para poder enseñar a los adultos cómo se debe. Y por descontado, saber armonía e instrumentación para en un momento dado arreglar una obra. Juli Pallella forma toda una generación de bons músics, malgrat que a vegades havia de sortir al cafè a buscar els músics que estaven jugant a cartes. Acabada la guerra, sobre Pallella va recobre la gran tasca de refer la banda i fins i tot va aconseguir un premi per a la mateixa, amb la interpretació de l'obra 1812 de Tchaikovsky a Tortosa l'any 53. Dient que cada vegada que el mestre Pallella tornava de vacances portava un pas doble o una sardana sota el braç. De pas dobles en va escriure 12, i també de sardanes, com la que ara mateix escoltarem, aniversari, acabada el 16 de juliol del 47 i dedicada a la seva filla Carmen. Aquesta sardana fou estrenada per la Lira el 14 d'agost del mateix any.